A Reacer reben suport una trentena de persones amb dany cerebral adquirit, en la majoria dels casos per un ictus, però també a causa d'un traumatisme al cap o un ofegament. El teu món canvia d'un dia per un altre. Perquè te canvia la vida per completo. Per ajudar a recuperar l'autonomia personal, aquí fan feina fisioterapeutes, logopedes, neuropsicòlegs i treballadors socials. Els afectats i els familiars agraeixen poder venir al centre. La cosa seria molt difícil, estaria en casa, sentada en una butaca. Avui, dia del dany cerebral adquirit, des de Reacer reclamen un centre més gros i un protocol directe d'enllaç d'hospitals amb associacions. Dany cerebral com a categoria que s'aplique en el moment de l'alta en l'hospital. Moltes famílies surten de l'hospital i no tenen informació i molta gent se queda fora a poder accedir a un recurs o ja no només un recurs, sinó a tramitar una discapacitat. Els experts expliquen que 3 de cada 4 ictus es poden evitar en prevenció. Que la societat accepti com un col·lectiu des que no estem ningú liberat de que mos pogués passar. Cuando me pasó esto, me cago en la mar, yo el brazo. 10 anys després, aquest enginyer ha recuperat la parla i el caminar. Aquí diu, se sent com a casa. Ay, esto es mi familia. No te has tenido...